Al febrer de l'any 2010 es constituïa la coordinadora de grups de cultura popular i tradicional catalana de Terrassa, aplegant bona part de les entitats de cultura popular de la ciutat. En aquests sis anys i fins dissabte passat, aquesta federació d'entitats ha estat presidida per Manel Tomàs, membre de la Pàgara de Terrassa. Avui fem balanç d'aquesta primera etapa de la coordinadora amb el seu ja expresident Manel Tomàs. Què tal? Com estem? Hola, bona tarda. Bé. Què, ha lleugerit una mica de la... Sí, encara potser no ho he acabat de notar, però sí, suposo que amb, el, amb els dies aniré trobant aquest lleugeriment de de responsabilitat no? de, de, del, del càrrec que m'he ocupat fins. Dissabte. Molt bé, has estat al capdavant d'aquesta federació de, de gairebé totes les entitats de cultura popular en aquests, podríem dir que primers sis anys de vida, sí. Quin balanç fas d'aquesta aquest, primera, primera etapa de creació i de, una mica ja de consolidació de la federació? Bé, jo crec que l'etapa... Hem de creure que ha estat un, una etapa positiva, no? Hem consolidat una sèrie de coses, hem engegat una sèrie d'actes i d'actuacions, eh, com la culturassa, hem recuperat la, la festa de l'home dels nassos, eh, col·laborem amb el tema de la festa dels candidats com a organitzadors de la part més logística, bé, ha costat arrencar tot això, però jo crec que aquestes tres eh actuacions o aquestes tres, aquests tres actes que són els que els que realment la coordinadora com a tal, doncs, tiren davant, doncs estan ja consolidats i, i i tenen ja un nom i una data dintre del calendari festiu de la ciutat, no. Segurament ens ha mancat alguna altra cosa per fer, però bé, penso que és que tampoc podíem arribar a tot. No? Potser bueno. sí que no hem fet totes les encerts que haguéssim volgut fer. Això sempre passa a totes sempre les millors passa. cases. Sí. Després anirem parlant de totes aquestes activitats mm. que, has, que has anat comentant. Abans, però, aquest dissabte hi ha aquest canvi canvi de Junta, sí. amb, amb deu renovada, amb una part, una part nova i una part que ve de l'hereba de l'anterior. En aquest cas, el, el nou president és el Ramon Codines, ah. membre dels Minyons, sí. i fins ara Correcte. era president. Que, com el veus? Quin, quin desig li fas al nou president de cara a aquesta, aquests nous tres anys Bé, que li venen? És un desig que faig tant al nou president com, com a la resta, la resta de la Junta que doncs que ha sortit eh, en aquesta nova etapa. Bé, els hi desitjo que tinguin la sort que he tingut jo de tenir un equip en el que realment, doncs, malgrat les diferències d'opinió que hi han pogut haver, i jo diferències de criteri, doncs crec que hem treballat doncs, amb un bon ambient, amb un bon rotllet, diríem, i que, que tinguin encerts en totes les decisions que prenguin. No? I una cosa que crec que és fonamental és, i, i que crec que és bàsica per entendre el funcionament d'una junta, d'una coordinadora, és que quan entres a formar part d'una junta d'aquest tipus, has de deixar el sentiment, no, no de pertany, sinó el sentiment de colla, potser l'has de deixar doncs, a l'entrada. Bàsicament has de treballar o has d'intentar treballar pel conjunt dels grups que estan dintre de la coordinadora i pel conjunt de la cultura popular i tradicional catalana de la ciutat. No pots pretendre doncs, que, com a membre d'una colla en concret, doncs, beneficis amb les teves actuacions a, una, a aquesta colla. No? Per tant, la visió ha de ser molt àmplia i segurament això fa que a vegades les decisions que es prenen doncs, no siguin del, del grat de tothom. Mm. Però bé, jo crec que hem treballat amb la voluntat de fer-ho així, de que, en sortís beneficiat el conjunt de la cultura popular i tradicional de la ciutat i en tot cas si hi ha hagut algun error o omissió ha estat del tot involuntari i en fi a l'Assemblea ja vaig demanar que en tot cas si havia succeït alguna cosa d'aquestes que ens doncs excusessin perquè eh, havia estat involuntari. Una junta que de fet amb 10 membres però ja és prou variada perquè hi ha representants dels Minyons, del Drac Baluc, dels Bastoners, dels Federins, del Drac, dels Castellers, del Bitxo i la Copla de Principal de Terrassa. Dir, que encara que això que dius, que no representen la seva entitat, sí no, que sí. tenen punts de vista propis que també ajudaran a prendre sí. decisions en tots els sentits. Jo crec que sí, i crec que el que el bo és això, no? Vull dir que, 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 que realment es pensi en conjunt de, de la cultura popular de tota la ciutat. Sí que pots pensar doncs, que potser, home, doncs, si féssim això, eh, no sé, modificar aquesta cosa d'aquesta manera, o, o aquesta, aquest acte, doncs, fer-lo d'aquesta altra manera, doncs, el que siguin propostes positives i que siguin per enriquir i millorar doncs, doncs el que es fa a la ciutat de Terrassa en quant a cultura popular i tradicional, jo crec que ha de ser benvingut. I de fet, sí que el, el cas és que bé, entenc també doncs, que en certs moments hi ha d'haver-hi una renovació en les juntes tant de les entitats com de les associacions com de les federacions, perquè crec que quan hi ha pas sis anys que estàs fent doncs, aquesta tasca, eh, bé, pots caure en una rutina a l'hora de fer eh, les coses, no? I bé, un canvi jo crec que ha de ser sempre positiu. I ha d'anar doncs, perquè les coses que s'han fet es consolidin i en tot cas si es fa alguna modificació que sigui per millorar-ho i que es poden obrir noves vies doncs, amb altres aspectes de, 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 en fi, de comunicació amb les colles, d'organitzar algun altre acte, de fer alguna modificació en els actes que ja estan consolidats, però com dic, per millorar-ho. Uh, anem, si et sembla, tirem una setmana enrere, sí. perquè veu celebrar la coordinadora, veu celebrar la, una festa de la Culturassa, em sí. sembla que és la sisena edició, Exacte. que va néixer una mica com... no en broma, però allà en plan... anem a provar què passa, i ara, veiem imatges just de l'altre dia, arri arriba la, a la sisena edició amb bueno, un èxit bastant notable, no? Quin balanç en fas d'aquests sis anys de Culturassa? Bé, jo diria que també amb aquests sis anys el que hem aconseguit d'una manera o una altra és que es consolidi la Culturassa com a, com a una data ja dintre del calendari festiu de la ciutat. És una data que vam creure que podia ser, bueno, o una activitat que podia ser interessant des del punt de vista de que moltes vegades la ciutadania, els ciutadans de la ciut de Terrassa potser tenen la percepció de que els grups de cultura popular estem tancats en un magatzem i i per la festa major o quan fer el bon temps sortim i llavors ens deixem veure una mica, bàsicament per la festa major i després ja està, no? tornem a tancar-nos en el nostre el niu, uh, niu i, i ja no sortim fins l'any que ve. I la realitat és que tots els grups treballen durant tot l'any, assajos, balls, danses, tots, però tots els grups, ja siguin grups de foc, grups de bastons, de danses, d'esbar, de, de, bar, de, de tots. No? Per tant, aquesta és la feina que volem mostrar una mica a la ciutat en aquesta festa de la culturassa. I després, bé, la tenim organitzada amb que hi ha una sèrie d'actuacions petites en l'era de la Masia, doncs al matí hi ha un... l'hora de dinar, doncs, que representa que reposem, que dinem allà al mateix parc, com un dinar, doncs, de companyonia i de i d'estar tots plegats, i a la tarda continuem fent actuacions. Acabem normalment doncs, amb l'actuació de les dues colles castelleres de la ciutat, perquè doncs, és, bé, necessiten més gent per fer, doncs, encara que siguin castells, però, bueno, ja fan castells de 7 i de 8, oi? a l'aire, i després acabem amb un ball tradicional, de música tradicional doncs, popular. No? Està consolidada d'aquesta manera. Fa tres anys que ja hem fet unes petites cercaviles, diguéssim, per, per, per arrossegar gent i i motius cap a, cap a la culturaça el mateix dissabte al matí. I bé, mica en mica jo crec que l'hem acabat de consolidar, com dic que és una data que jo crec que ja està contemplada dins del calendari festiu de la ciutat, i el balanç és positiu. Que lògicament es pot fer alguna variació, bé, és qüestió d'estudiar-ho, i de que els grups que hi participen doncs, trobin doncs, que la modificació que es vol fer doncs, és encertada i, i es pot tirar endavant. No? L'escenari del Parc de Sant Jordi és el és ja consolidat, és el mica el definitiu? O hi ha alguna sí. possibilitat de, de moure'l? De... Fins ara hem, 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 n hem parlat eh, de si podíem moure la culturassa de, de la Masia Freixa, però una mica, eh, fins ara, com a mínim, la... hem, hem cregut que, que havia de ser en el Parc de Sant Jordi, perquè una mica tot aquest moviment doncs, de crear la coordinadora i buscar que es pogués fer un centre de cultura popular i tradicional i d'interpretació i museístic doncs, aquí a la ciutat, doncs va arrencar tot això una mica quan el conservatori va marxar de la Masia Freixa, que va haver una sèrie de gent que es va preocupar de què passaria amb aquest, amb aquest edifici. No? real d'aquí va dir, home, doncs podíem posar-hi un centre de cultura i els grups de cultura podien estar aquí, perquè a més a més és una icona de la ciutat, la Masia Freixa, oi? Però bé, ens vam adonar que abans de buscar el centre de cultura i tot això doncs, que havíem de fer era crear la coordinadora d'entitats i a partir d'aquí doncs, tenir un, una, un interlocutor directe, diguéssim, amb l'Ajuntament pel tema doncs, de buscar l'espai i tot aquest. Mm. Bé, va començar-se a moure això cap al 2006-2007 i vam estar tres anys doncs, amb tot el tema doncs, de parlar amb tots els grups, fer reunions, eh, redactar els estatuts, fins que com, molt bé, com has dit, el 27 de febrer del 2010, es feia l'acte la fundacional de, de la coordinadora. I llavors, doncs sí, eh, fins ara hem cregut que el marc ideal doncs, per celebrar aquesta festa de la culturassa és la masia i el parc de Sant Jordi. També et queda un lloc tancat, no? Queda, com queda un lloc tancat, no et queda d'allò. A més a més, eh, per poder eh, posar les parades, per poder dinar després, sempre tens alguns arbres que normalment, per ara sempre hem tingut la gran sort que per la culturassa hi votaríem un any vista la data, doncs sempre hem tingut bon temps. Vol dir que, bé, bueno, en principi és així, però el lloc, la icona que vol dir la Masia Freixa per la ciutat, i, i, i això que degut a que va marxar al conservatori va ser quan vam començar a moure tot aquest tema, creiem doncs, que, que és el lloc que... més, més maco doncs, per poder celebrar la cultura. Parlem ara d'una altra, altra festa que, que heu una mica agafat, la cultura potser sí que ja va néixer amb aquesta intenció, mm. però parlem de l'Home dels Nassos, que és una festa que heu una mica, entre cometes, heredat, però sí. millorat, no? fins i tot, heu fet, un, heu fet un canvi de volta. Explica una mica com, com vau agafar aquesta festa? Bé, això es veu que els comerciants, ara no voldria equivocar-me, però no, perquè són els comerciants de Can Anglada, van demanar a la regidoria de cultura que volien fer alguna cosa per poder doncs, fer alguna cosa en relació a la cultura popular. No? I es va, home, doncs podíem mirar això de l'home dels nassos, i es va fer una figura amb un cap gros, que és, que és aquest que hem vist ara. I el primer any, doncs, l'associació de comerciants de Can Anglada doncs, van fer una festa, eh, bueno, sí, van treure aquest, aquesta figura al carrer, però el segon any ja van dir que ells no se'n podien cuidar, que... Que havien de vendre havien, per havien, Nadal, no? Que sí, havien de fer alguna altra cosa, no? que això no, no els anava bé. Llavors ens va ser quan Antoni Costa, que era membre, és també fins aquest dissabte, era membre de la Junta de la Coordinadora, en primera intenció no per la Coordinadora, però sí que va dir doncs, bueno, que si no hi havia ningú, bueno, es va fer aquesta proposta a totes les entitats de cultura, ningú deia res, Antoni Costa es va oferir a que ell, en tot cas, podia fer alguna cosa, i llavors es va decidir en aquella mateixa reunió que això ho agafaria la coordinadora. I bé, a partir d'aleshores, doncs bé, vam, vam anar fent algunes variacions en l'aspecte sempre a, a, a engruixir a la mesura d'aquesta festa. No? Vam demanar la participació dels bastoners perquè ens fessin el ball de pastorets, vam demanar la col·laboració de diversos grups de música de la ciutat i, de divers, i músics de diversos grups de cultura perquè ens fessin l'acompanyament, eh, els, els amics de Sant Antoni Bat ens cedeixen la calesa doncs, mm -hmm. per, per poder fer el recorregut i bé, això va funcionar doncs, el primer any d'aquesta manera i el segon. El tercer any els hi vam fer uns ajudants que són en Genús i Fumera, que són dos figures més petites i aquest any passat en Nassut d'Anar Rogent, que és l'home dels nassos d'aquí de la comarca, de la nostra vila, doncs ha trobat una companya, que és una Margarida Tafanera, que és una remeiera d'aquí de la muntanya de Sant Llorenç, que va recollint també herbes. I bé, tots viuen al bosc i el dia 31 baixen cap aquí per buscar aquest home dels nassos, que com bé diu la llegenda és l'home que té tants nassos com dies té l'any. Eh, creiem que aquesta festa ja ha estat agafant, tot i que és el quart any doncs, que, que l'hem feta, que ja està agafant un, un cert interès i la intenció que hi ha, i que espero que la Junta doncs, entrant continuï, doncs, és de fer-ho extensiu doncs, a les escoles, als esplais, perquè els nanos aquest dia eh, uh, uns dies abans puguin fer uns tallers i algunes coses d'aquest tipus així i puguin participar en aquesta festa. No? aquesta figura, en principi, només la, aquesta i aquestes altres tres que sí. l'acompanyen, només la veurem o la veiem el 31. És que només surt, la resta de eh? l'any no, surten, no surt cap dia. No, no surt, no, ni... no, no. Eh, eh L'home dels nassos no surt el, el dia 31 i, i ja està. Uh, I anem a la tercera pota de la, de la coordinadora pel sí. que fa festes que organitza, que seria bueno, no sempre que l'organitzi la festa dels candidats, una mica sí. que, és, que em sembla que darrerament no és una mica el que heu agafat sense agafar el protagonisme del, del casinet, que s'encarreguen sí, sí. d'anomenar els candidats, però vosaltres exactament de què us encarregueu ara? A veure, uh, va arribar moment el casinet, ve per raons internes de, de, del, del propi funcionament del casinet, doncs se'ls escapaven les coses, diguéssim, més logístiques o burocràtiques d'organitzar la festa del, dels candidats. Llavors ens va ser quan ens van dir, home, eh, si la coordinadora ens donés un cop de mà en el tema d'organitzar tota la part logística i de, de coordinar-se com, com a coordinadora que és amb els grups de cultura que vulguin participar-hi i tot això, doncs a nosaltres eh, no ens fa res. Ja ens està bé que la coordinadora faci aquesta feina, estem en contacte, representa que hi ha una persona que fins ara he estat jo, de la coordinadora, que és el lligam entre el casinet de l'Esperdenya i la coordinadora per muntar tota la festa dels candidats, i és una organització conjunta. El casinet es cuida de nomenar els candidats i de comunicar-se amb els candidats i de fer tota la part, diguéssim, de, de, votació després i tot això, i la coordinadora el que fa és eh, tota la part logística que necessita per poder tirar la festa endavant, doncs és el que se'n cuida. Lliga doncs els grups de cultura, lliga si hi ha un grup de música al final, eh, etc. tot això. I la veritat és que fa dos anys eh, que ho fem, serà el segon any aquest, i la veritat és que bé, en principi doncs anem sortint-nos i esperem doncs, que la cosa pugui funcionar bé d'aquí en endavant. I tot i ser la festa del... Això vull que m'ho expliquis tu, perquè sé que estàs implicat molt directament. Tot i que sigui la festa de presentació dels candidats, sí. el... els nans no els veiem mai. Bé, o sigui que els veiem per festa major, però en veiem sí. 12, 14, depèn una mica de la sí. disponibilitat de nanos que els portin. Què bé, passa amb els nans? En tenim 40? O 45, ja no sé 45, 45, 45. Entre nans i caps grossos. Bé, eh, fins fa dos anys eh, com sabeu, doncs, els nans i els caps grossos són patrimoni de la ciutat. Eh, i els que, represent, els que eren els encarregats de fer ballar els nans i caps grossos, és eh, l'agrupament escolta Torrent de les Bruixes. Hem d'entendre que l'agrupament aquest, doncs, la seva missió bàsica no és eh, fer cultura popular. Això ve de, de fa molts anys que, que bueno, estava establert d'aquesta manera. I fa dos anys vam arribar a un acord. Eh, l'Ajuntament, l'agrupament escolta i coordinadora, de que coordinadora es faria càrrec de la custòdia, conservació i manteniment de tots els nans i caps grossos i que el cau, o sigui, l'agrupament, seguiria fent de ballador. No? Què ens trobem? Que a l'hora de coordinar-se per saber quants eh, podran venir per fer ballar els nans i caps grossos, eh, quants vindran els diumenges a les matinades, quants han de ser el diumenge el dissabte a la tarda per Cercavila, quants han de ser el diumenge al el dematí pel... Per la sortida d'ofici. Tot això costa de lligar-ho perquè, clar, eh, en l'agrupament també, cada any o cada dos anys canvien el cap, mm. cada any o cada dos anys canvien els nois que ballen, i és clar, això és una mica complicat perquè a vegades penses que te'n vindran 10 o 12 i al final te n'arriben només que 6 perquè o no han pogut o no d'allò. Llavors, el que hem, amb aquests dos anys d'experiència, el que sí hem raonat, i crec que és la solució perquè això funcioni, és que es creï el grup de nans, però com a tal. De la mateixa manera, per exemple, que drac i gegants també són patrimoni de la ciutat uh -huh. i hi ha un grup que se'n cuida de fer-lo funcionar, doncs hem cregut al final que creiem que la millor manera és aquesta, que es creï un grup de nans i caps grossos i que ells se'n cuidin de tot, de la conservació, del manteniment, de la custòdia, de, de, que facin un gruix de voluntaris perquè puguin ballar i sí que seria bo que a la propera festa de candidats no ho assegur, perquè això suposo que trigarà uns dies més, però sí que hi hagi un dia que puguin sortir tots al carrer i aprofitaríem, almenys la idea i és aquesta, que la festa dels candidats fos també la diada de nans i caps grossos de la ciutat. Uh, a la coordinadora avui hi ha 34 entitats? Va, sí, va fer perquè sí, al... se'n va afegir una el dissabte. Se'n uh, va sí. dir que gairebé totes que hi ha a la ciutat. Sí, uh, podem faltar un parell o tres. Uh, això eh. arribarà a un punt que si van creixent en entitats serà una mica ingovernable? Tenim de tot, ara veurem una mica de recull de festa major i veuràs que hi ha de tot. Jo voldria creure que no, jo voldria creure que... <laughs> que ingovernable no serà. Jo voldria creure que malgrat que hi hagi aquesta diversificació, que moltes vegades aquí a Terrassa som molt donats en això, doncs... Eh, dos de cada. Dos eh? de cada, no? Jo crec que si, si realment el, el que... Jo crec que una persona quan entra en un grup d'aquests de cultura popular i tradicional, de, sigui del, del, de l'àmbit que sigui, ho fa per dos motius bàsics. Un és perquè s'ho passa bé i segona perquè creu en allò que està fent. No? Jo crec que si tothom està amb aquestes amb aquest, amb aquest barem doncs, no hi ha d'haver-hi problema. I si, la, I si la il·lusió de tots és que això creixi, es mantingui i, i vagi endavant, no hi ha d'haver-hi per aquest problema. Sí que, que ja fa un temps que recomanem, almenys amb algunes vegades que hem parlat amb els grups, amb assemblees i això, sempre he dit el mateix, tenim quantitat, però crec que ara les colles ens hauríem de replantejar el fer qualitat. No? En les sortides, en els espectacles que muntem, en les activitats que fem, la quantitat està bé, dona, demostra que hi ha una força important a la ciutat en aquest aspecte, però què carem d'anar a millorar? I, I, millorar no és fer-ne més, sinó jo crec que és fer-ho millor. Uh, és que encara ens 6 o 7 minutets. I això que et pregunti pel, per aquest local que veus al principi, aquest centre de cultura popular, sí. perquè demà justament en una comissió informativa de, de cultura es presentarà el projecte sí. de, del condicionament, que abans que es parla, que, allà, sí. que de fet és on hi ha uns grups, Uh, explica una mica d'aquest projecte, el que es pugui explicar, com, evidentment, s'ha de desenvolupar, però què, què hi anirà, allà, al final? A veure, en principi, uh, és una cosa molt recent, perquè nosaltres, amb els grups que hi havia ja que, que utilitzaven una part d'espai de, de, de l'acondicionament i grups que no tenien encara un espai definit, però que estaven doncs, uh, bueno, que són grups de cultura popular i, per tant, també són membres de la coordinadora, vam fer una... una com una recollida de dades de quines necessitats eh, creien eh, com a grup que tindrien doncs, o que tenen per, per, per poder desenvolupar la seva tasca correctament. No? I amb això vam, vam intentar o vam fer una mena de pla d'usos de les necessitats que tots els grups tenien, però ampliant-lo a el que creiem que hauria de ser la realitat d'un centre de cultura popular i tradicional que a més a més hi, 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 hi pogués encabir-hi un tema d'estudi de, de, o una cosa d'aquest tipus no? d'interpretació. Uh, hi ha hagut molts moviments perquè doncs, sabeu que primer doncs, hi havia l'Andana, l'alberg de persones sense sostre que anava amb doncs, una ubicació, finalment va anar a parar doncs, allà i on estaven els grups de cultura en aquell moment. Uh, després uh, hi havia d'anar al circ amb una part també d'aquest edifici, després es va dir que si el circ anava a l'AEG, ara sembla que provisionalment torna una part del circ allà, i el dijous 14 ens van presentar un avantprojecte que ja està bastant definit, però que, bé, això ara s'ha de passar a discutir doncs, amb tots els grups i tot això. Creiem que el projecte recull bastant, bastant fidedignament, diríem, o molt encertadament, les, les demandes que vam fer des dels grups. La intenció és crear una, un equipament sostenible en el que hi haurà unes figures que són les que hi hauran bàsicament en el, en el, cent, en el condicionament dels grups que hi hagin el condicionament que estaran exposades en un carrer interior, que aquest centre en principi estarà obert tot el dia, no sabem quan serà això, però bueno, la intenció és aquesta, que hi hagi un mm. carrer interior, que estigui obert tot el dia, que el que era el pati de descàrrega i moll del condicionament, allò voldrem que sigui la plaça de la cultura popular, que els grups que ja hi, hi ha, i alguns que encara no tenen una seu concreta, segurament també hi podran accedir i hi tindran un espai, doncs tindran el seu espai doncs, per tenir les seves, bé, les seves figures, els seus trajos, els tabals, tota aquesta cosa. I a més a més, per poder-ho fer aquí, sostenible, segurament el servei de cultura de l'Ajuntament també anirà allà. O sigui, ara mateix hi ha una, un projecte que són quatre espais, que són dos per la coordinadora de, o centre de cultura popular i tradicional catalana, en el que hi haurà els books, la sala d'assaig, els bucs eh, on tenim les figures i tot això, hi haurà un espai que serà per una sala bolivalent, en el que hi pot haver-hi un escenari, equip de sopos per poder fer conferències, xerrades, etc. I després hi ha un espai que provisionalment és del circ, que després també passaria a fer part, a formar part segurament de, del centre aquest de cultura i un espai que quedaria dedicat a lo que seria servei de cultura. D'aquesta manera el centre podria estar obert tot el dia mm. i a més a més des de l'Ajuntament també es pretén lligar això amb el tema de les visites al Museu de la Ciència i de la Tècnica, amb la qual es pot fer la visita doncs, al Museu de la Ciència, es pot pujar allà, es pot veure doncs, eh, la ciència, la indústria, el modernisme en la indústria i després es pot veure doncs, el tema de, mm. de, de la figura. És a dir, que a banda de les figures eh, de patrimoni, els gegants vells, que els podríem veure, m'imagino, uh, i el lloc d'assaig seria, pel que dius, un equipament de ciutat que la gent en podria gaudir, no? Sí, és que a més a més jo crec que, que la proposta hauria de ser aquesta. Uh, sempre hem dit que aquest, aquest centre o aquest, o aquest espai l'entenem com un projecte de ciutat. No, no és un projecte pels grups de cultura, l'entenem com un projecte de ciutat perquè una mica el que dèiem abans, oi? els nans mm, sempre estan amagats, només surten quan tenen una activitat. I una mica la intenció és aquesta, que tota aquesta riquesa patrimonial de figures festives i imatgeria que tenim, doncs que es pugui veure, que es pugui visitar, que es pugui conèixer, perquè d'aquesta manera crec que també arribarem més a les, a, a, als ciutadans perquè coneguin una mica més el uh, que és uh, la ciutat. No? Això quan, quan ho veurem? No ho sé. Uh, a l'Ajuntament sabeu que va per pressupostos i va per, <laughs> per qüestions d'aquest tipus i sí que darrerament, doncs esclar, uh, sempre quan plantegem tema d'aquest del centre, sempre ens diuen, "Sí, que penseu que de serveis socials apreten perquè, clar, ja han unes necessitats amb quan donar uns serveis socials d'ajut a les persones, doncs que moltes vegades doncs en els plens doncs passen davant d'altres temes, no? Veiem ara aquí la Pàjara, que és una mica sí. l'entitat de la qual tu ets membre, sí, per sí. això has estat president de la de la coordinadora com a membre de la Pàhra. Mm -hmm. Explica què és una mica la pàgara per tu. Què significa aquesta figura que, tot i no ser municipal, és de les més estimades de la ciutat? Bé, la pàgara jo crec que és una figura única, per una banda, i, i, i estimada per l'altra. No? La pàgara és un animal que no té res a veure amb tot el que més. No és un drac, no és una víbria, no és una molassa, no és, no és res de tot això. La pàgara va sortir una mica d'una doncs, colla de, de, de diables que van tenir una idea doncs, de fer... Bé, una figura, perquè en aquells moments a, a la ciutat només hi havia el drac. I bé, una mica doncs va ser això, es va fer una idea, es va dir volem una figura però que no tingui res a veure amb dracs ni això. I el pare Ballonrat va fer un esbós d'una figura que això doncs, té una mica de, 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 de grec, d'una figura mitològica, com veieu, doncs, bueno, és un, una cua de set puncos de dona, un cap de lloba i unes ales de ratpenat. Vull dir que, de fet, no té res... no té res que, et puguis imaginar que té una, una relació, no? Però bé, va sortir aquesta figura. Jo fa 20 anys em penso que estic amb la Pàjara. I la Pàjara porta el nom de la Pàjara de Terrassa. No és de l'Ajuntament, és, és un grup independent, com molts d'altres. Però també sempre hem mirat doncs, que no sigui una obligació excessiva al formar part d'aquest grup. Eh, uh, si ens ve una sortida, la fem, nosaltres no hem fet encara mai cap diada, per tant, doncs, no tenim intercanvis doncs, amb altres colles de, de grup de foc. Quan fem una sortida, què? bueno, pues doncs mira, si ens pagueu la pirotècnia, el sopar i el gasto d'anar i venir, doncs ja en tenim prou, no? Vull dir, eh, sí que ara, d'aquí dos anys, que em farà 35, Algú estem fer, no? plantejant doncs, que haurem de fer alguna cosa, perquè, clar, 35 anys, doncs ja allò. Diables va ser el que va sortir la idea, però sí que Diable es va dir que quan nasqués la pàjara, que va ser el juliol del 1983, eh, l'abandonaven al seu destí. I llavors va ser que bé, hi havia un grup doncs, que es va fer càrrec d'aquesta figura i bueno, s'ha anat mantenint fins ara i esperem que duri durant molts anys més. No? Manel, on he de deixar aquí. Molt ha bé, haguéssim pogut parlar Mol, més. Molt, molt sí, això sí. sempre. Molt ràpidament, algun desig per la nova Junta de la Coordinadora? Bé, el desig és que, d'una manera o d'una altra, que respectin la feina que hem fet fins ara, Sabem que hi ha coses que es poden modificar i desitjar-los-hi sorts i encerts i que d'una manera o d'una altra, encara que siguem ex-junta, si necessiten un cop de mà, que, que ho diguin, que no els, hi, no els hi negarem, suposo. Molt bé, Manel, doncs gràcies. Manel Tomàs, fins dissabte president de la coordinadora de grups de cultura popular i bé, tradicional a de Terrassa. Agafa't una mica de descans sí. i a disfrutar. Igualment. Moltes gràcies. gràcies. la propera. Moltes gràcies. I amb vosaltres ens trobem ja la setmana que ve, ja serà 25, just passat Sant Jordi. Parlarem, m'imagino que també, de llibres. Adéu-siau, bona setmana. to